Peaches, apricots, nectarines. You can find a great many of them at FIFA Fila de Gut, a Spanish company that produces sweet fruits. A company run by three brothers who are well aware of the benefits cutting-edge technology has to offer. No wonder they are able to produce 3,500 tons of fresh fruit every year and grow 800,000 plants as well. The secret is called controlled traffic. Bé, estem aquí fent una plantació a Soses, això és província de Lleida, a Catalunya. I aquesta zona és propícia pel cultiu de la fruita dolça. Aquí es fa molta producció de fruita dolça i de molt bona qualitat. Vam crear l'empresa basant-nos en la nostra experiència en producció de fruita dolça. Actualment som productors també, tenim l'empresa de vivers i per donar un servei al client final vam crear també l'empresa de servei de plantació amb la tecnologia de guiat de GPS de Topcon. Currently, the Fila de Gut brothers work with two GPS planters. Recently, they started using controlled traffic technology as well. This makes the process of planting easier by using highly accurate topographic data. Avui en dia hem implantat el sistema d'Optimal Lines, tràfic controlat, vol dir això, i és nou perquè bueno, som la primera empresa a Espanya que ho hem implantat en agricultura. Llavors aquí el que fem és aprofitar les medicions topogràfiques de les empreses de reg per fer nosaltres la plantació a posteriori, a la mateixa ubicació. And so the dedicated team is able to increase the quantity and improve the quality of their product. Growing populations can count on the very best fruit thanks to FIFA Fila de Gut.